Hi ha versos divertits que et faran riure. Hi ha versos tristos que et faran plorar. Hi ha versos aguts que et faran pensar. Tots ells t'estan esperant, en íntims i ínfims racons de les llibreries i les biblioteques. Alguns versos tenen una melodia dolça que et farà escoltar una cançó. Versos que et faran sentir, versos que et faran recordar. Si t'agraden les històries, històries et contaran. Tot poema pot portar un relat. Busca i el trobaràs. Hi ha una poesia culta, hi ha poesia popular, hi ha poesia seriosa, hi ha poesia amb humor. Busca-la i la trobaràs. Si no la trobes, no et desesperes. Si una cançó t'agrada i la recordes, poesia has trobat.